Us porto un recull de propostes o activitats per treballar el dia de Sant Jordi o la Setmana Cultural. Comencem amb el doble de Sant Jordi, un joc de taula en el que es reparteixen les cartes i s'ha de buscar quina d'aquestes imatges es repeteix en aquesta carta. En aquest cas és la bandera. Té moltes maneres de jugar. Aquí tenim, per exemple, un sudoku en el que cal completar. Jo ho he fet perquè sigui tipus proposta, no un conjunt de passatemps, però es pot enquadernar tot i fer un dossier per cada alumne. S'ha d'anar completant amb les peces que falten a cada sudoku. També tenim per aquí un passapalabra de Sant Jordi amb les definicions de cada lletra i un full a part amb les solucions per si no en sabeu alguna. També tenim uns mots encreuats, una sopa de lletres, no pot faltar, busca i troba aquestes imatges amagades, un laberint, punts de llibre per poder pintar. Tenim una activitat que és una mica més complicada, aquesta la vaig preparar l'any passat per cicle superior, però també us la poso en el kit d'activitats. I també tenim aquesta que és per doblegar i que quedi aquest joc, que jo n'hi dic 4 sabaters. No sé com n'hi dieu vosaltres, deixeu-m'ho als comentaris. I a part de tot això, també vaig trobar el curs passat aquest trangram que tinc per aquí, que és del departament, no ho he fet jo, ¿vale? El que jo he fet és passar-lo a figures sense saber quines són les peces del tangram que hi ha d'haver. Aleshores tindríem dos nivells, el nivell fàcil en el que es veuen quines peces cal utilitzar i el nivell més complicat. Com ja us dic, això ho vaig treure d'una pàgina del departament, ho he intentat tornar a buscar, no ho he trobat. I jo el que vaig fer va ser aquesta adaptació. Així que tots aquests recursos que us he ensenyat els teniu per poder-los treballar la Setmana Cultural o la Setmana de Sant Jordi.